Benvingudes i benvinguts a Seguim en Joc, el programa de l'agrupació Barça Jugadors. Veurem com Xavi Hernández rep el quart premi Barça Jugadors, un reconeixement al joc net i als valors al futbol. Visitarem els exjugadors culers els dies de trobada i entrenaments a les instal·lacions del club. I seguirem el dia a dia d'un dels herois de l'històric 0-5 al Bernabéu i la Lliga del 74, Joaquim Rifé. El barcelonisme ha volgut expressar el reconeixement dels valors al futbol en un jugador d'una talla futbolística i humana inqüestionable. Xavi Hernández va rebre el quart premi Barça Jugadors per reconèixer el jugador del Futbol Club Barcelona amb més joc net de la temporada 2012-2013. Felicito l'agrupació perquè aquí no és només la part futbolística, sinó també la part humana. Aquí sí que ja entrem en una part més subjectiva, que jo m'hi sumo absolutament, perquè el Xavi és d'aquells mites que tenim en el barcelonisme, que ho fa tot tan fàcil i és una persona tan normal que no li estem donant el valor de la persona i el futbolista que és. El president de l'agrupació, Ramon Alfonseda, va destacar la qualitat humana de Xavi i la voluntat d'establir lligams més estrets entre els jugadors i l'entitat. Felicitats, Xavi. És el quart premi Fair Play de l'agrupació i per tu el segon. Això vol dir quelcom que et dignifica i et presenta a la societat com una persona de valors. Valors que, segons tu, sempre has dit que els has rebut tant de la teva família, el que la vam transmetre al nostre agraïment, gràcies Maria Mercè i a Joaquim, com de la Masia. Per això et volem invitar a formar part de la nostra junta directiva. Us volem proposar que quan un jugador fitxi un nou jugador pel club, nosaltres els exjugadors voldríem donar-li la benvinguda perquè coneixi l'agrupació, el Barça, parlar-li del barcelonisme, de Catalunya, de la seva història. Menció especial per a la figura del recentment desaparegut Josep Seguer. Les seves filles, Montse i Isabel, van ser-hi present a l'acte. Finalment, el guardonat va dedicar unes paraules d'agraïment i va expressar el seu suport incondicional al club i l'agrupació. Un reconeixement molt especial, gràcies Ramon per tota la feina que feu des de l'agrupació de veterans. Des del primer equip valorem moltíssim el treball que esteu fent i pertany ara a l'agrupació, com em vas dir per telèfon l'altre dia, m'omple d'orgull també, així que estem per ajudar i per sumar des del primer equip i el que faci falta. Moltes gràcies a tots de veritat per aquest reconeixement. El guardó, una escultura de l'artista Agustí Puig, el va rebre de mans del president de l'agrupació Barça Jugadors, Ramon Alfonseda, el director general de DAM, Enric Crous, i el fins fa uns dies president del Futbol Club Barcelona, Sandro Rossell. Xavi aconsegueix així el seu segon premi Barça Jugadors, guardó que rep també per segona temporada consecutiva. L'equip de l'agrupació Barça Jugadors va viure a la ciutat de Berlín un ambient espectacular de futbol. L'estadi Max Schmeling-Halle de la capital alemanya va ser l'escenari del torneig Traditions Masters. A més del Barça hi van participar l'Union Berlin, el Köln i altres equips il·lustres de la Bundesliga com el Bayer Leverkusen, el Borussia Mönchengladbach o el guanyador final, l'Hertha de Berlín. El combinat representant de l'agrupació estava format per exjugadors del primer equip del Barça com Bonano, Milla, Robert o Víctor Muñoz. Tot un luxe a les ordres del tècnic Xavi Villena.
L'espectacle va ser total, perquè a més el torneig era més reduït que l'indoor que nosaltres estem acostumats a jugar, en 10 minuts per part, i la veritat és que va ser molt intens i, sincerament, jo crec que els jugadors de tots els equips i la gent, que pràcticament hi havia 10.000 persones, van gaudir d'un espectacle sensacional, allò que diem sempre als futbolistes que t'enganxa, que aquest tipus de torneig enganxa molt. Es va rebre amb gran expectació la participació dels exjugadors culers en un estadi que va quedar ple a vessar per veure un bon espectacle de futbol indoor. És el que sempre estem buscant, que és anar a tornejos importants que a la vegada ens donin a nosaltres la possibilitat que aquests jugadors o exjugadors que fa poc han deixat de jugar, que continuïn competint, perquè al final el seu a dins tenen el de competir. La veritat és que el nivell era bastant alt, per no dir-t'hi molt alt, i jo crec que el partit va anar molt bé, força bé, no? Es va fer evident l'esperit competitiu dels qui vesteixen la samarreta blaugrana, tot i cedir a les semifinals davant el Borussia. Però per damunt de tot, l'expedició culer va quedar meravellada amb l'organització de l'esdeveniment i la possibilitat d'estretar lligams amb exjugadors alemanys. La seu de l'agrupació Barça Jugadors al Camp Nou ha esdevingut no només un punt de trobada, sinó un pilar fonamental en el dia a dia de molts dels exjugadors que han format part de la família blaugrana. Jugadors de diferents generacions comparteixen aquest espai on poder parlar de futbol abans de posar-se l'equipació i jugar als camps d'entrenament del miniestadi. Dimarts i divendres de tot l'any ens reunim tots, o la majoria d'exjugadors. Al dematí ja arribem aquí allà a les 10:30, 11, ens reunim aquí a l'agrupació, fem petar la xerradeta i allà a la 1 cap al miniestadi entrenar. Llavors es fa un camp, hi ha per la gent més veterana, més gran, hi ha un camp dalt que no és tan gran i aquesta colla, que poden ser uns 30, ja van directament cap dalt. Llavors el camp de baix, que entre cometes són els més joves i els que han jugat al primer equip, llavors jo sóc l'entrenador i llavors distribueixo una mica la gent. Què fem? Qui vol fer una mica d'aclantament, es fa el partit, divideixo més o menys a nivellau, fem el partidet i ens ballem com a nens, tothom vol guanyar, però ens ho passem fenomenal. Aquests últims anys ha augmentat molt i crec que ha sigut un bé per l'agrupació i per Barcelona. El sol fet de l'hora de l'entreno et podria dir que fem o tenim 2 camps i els tenim plens. Igual som, durant l'entreno, els dimarts, igual som uns 60 exjugadors. Això vol dir que som molta colla. El bon ambient que respira el vestidor no ha de fer perdre de vista que els partits que es juguen 2 cops per setmana serveixen per veure no només bon futbol, sinó per constatar que l'esperit competitiu continua estant present en tots i cadascun dels jugadors que han format part del Futbol Club Barcelona, com bé saben els nouvinguts. Sí, perquè el futbolista sempre és així, no? A ningú l'agrada perdre, no? I en aquest sentit és un entrenament, sí, però cap mena de patxanga, ja t'ho dic jo, no? Aquí salten xispa com aquell que diu, però de bon rotllo, no? Està clar que és un entrenament que la veritat és que tot el que ve el valora moltíssim, perquè dona molta possibilitat i fer esport, fer salut, la veritat és que és algo impressionant, no? Tu ja saps perfectament que jo em baso en el rendiment, el fitxatge se té que demostrar, aunque sona topi, se té que demostrar cada entrenament, cada partit, i per mi és un plaer enorme i és això, no? Jo seguiré demostrant als entrenaments, al partit que em truquin, que aquesta samarreta la té que suar al màxim per demostrar perquè és el Barça, no? És el millor club del món i no es pot permetre cap mena de luxes, no? Tot el contrari, no? Sacrifici, esforç, els valors que sempre han identificat el Barça, no? Aquestes trobades setmanals tenen un clar element de cohesió entre els exjugadors blaugrana, ja que serveixen per continuar en actiu i en contacte els uns amb els altres.
com ja veieu vosaltres, sempre els entrenaments són de dimarts a divendres, de 2:45 a 2:45. Hi ha una amplitud enorme d'edats, des de gent que té gairebé 80 anys fins a gent que s'ha incorporat ara, que tenen 30 i pico d'anys. I aquí ens reunim a vegades fins i tot 80 jugadors. Ho distribuïm en 3 nivells, per dir d'alguna manera, els més grans, els mitjans i els més joves, i aleshores amb moltes variants. És a dir, en funció del número de jugadors que hi hagin, podem fer un partit a l'ample només, o podem fer el partit a camp gran, no? Amb més jugadors de l'habitual, però l'important és això, és compartir, i després els que podem anem a dinar amb la colla, i això és fenomenal. És un orgull poder pertànyer a aquest grup. Aquí hi havia uns camps de futbol molt perduts, molt avorrits, i llavors també hi havia una pista per córrer al redador del camp de futbol, i vaig dir, se'm va posar al cap, dic, aquí aniria bé posar una escola de futbol de nanos. Tard vol dir el Torres en pau descansi, a l'Essència, el Reixac i el Rifé, que sóc jo. I des de llavors l'escola ha anat a més. Ara tenim a la federació una dotzena d'equips, i a més tenim a l'escola els nanos des de 5 anys fins als 12. Nosaltres sempre mirem que si hi ha algun jugador que pot destacar, ens l'emportem cap al Barça, perquè és el nostre primer equip que vam estar. El senyor mestre, que des que vam començar pràcticament, que està amb nosaltres. Mira, sobretot d'ensenyar-los el futbol modern, el futbol d'ara, que és bastant diferent del d'anys enrere, on el jugador era molt més individualista. Ara l'equip juga més en conjunt i juga més ràpid, es fan menys tocs, i és tot això una mica el que mirem que es donin compte ells que és així com podran, potser, amb sort, fer alguna cosa al futbol. De l'altra manera, driblant i driblant i driblant, avui en dia ha de ser un Messi. A l'època del senyor Rifé i abans, perquè jo he vist futbol abans del senyor Rifé, era molt més joc individual. Vull dir, el jugador retenia més la pilota, tenia més la pilota, i actualment es busca més un futbol. Ja l'excel·lència ha sigut el Barça d'aquests anys, i era molt del jugador tenia poc temps la pilota als peus. Ara, en aquest moment, a l'escola tard l'estem portant el Reixac i jo, perquè el Torres, en pas descansi, ja t'havia dit abans que es va morir, i a l'Ascensi se'n va marxar cap a Alicant. Jo he jugat cap a uns 500 partits, i a més he fet la meva vida amb el Barcelona. Vaig ser segon entrenador, vaig fer després el primer entrenador, i amb tot això va anar passant, i vaig ser el director tècnic del futbol base, i aquí estic. Ara ja segurament que ja m'ha passat, això. No ho sé.
Home, era com si m'haguessin donat un xupa-xup. Un xupa-xup perquè a Llavontes en aquella època guanyar a Madrid no era fàcil. A Madrid, que ens han robat hasta la camisa. Aquí hi ha el que ha sigut el meu mestre d'entrenador, el Rinus Michels, que jo l'apreciava molt perquè va ser el que en els últims anys meus em va fer que jo sigués una mica vist per tot el món. Això és l'homenatge que va fer el Barça amb el Sadurní, Torres i a mi. Jo estic allà d'entrenador, com estava d'entrenador, jove, I aquí tenim tots els jugadors que sempre, quan es va començar a la tard, doncs tots aquests jugadors, tots són de la tard. El Reixac, l'Asensi, jo, el Torres, el Guardiola venia molt aquí amb nosaltres. El Guardiola també em va aprendre una mica, també. El Reina, el De la Cruz, el Marcial, l'Asensi, el Seguer. Nosaltres no jugàvem tant al tiqui-taca d'ara. Anàvem més directes a la porteria. Tenim a primera divisió, que han estat aquí, en aquest moment 12 jugadors. De segona divisió, 40. I de tercera fins a la primera regional, 200 o 300 que han sortit d'aquí. Aquí, el dia que vagi jo, s'ha acabat això. Perquè jo vinc cada dia aquí. Cada dia. I tot això ho porto jo. I els números i tot i tal, i no és fàcil, Sempre m'han dit que jo era un jugador que corria molt, que tenia molta rapidesa. I pot ser que sigui així, perquè jo vaig començar d'extrem dreta. D'extrem vaig passar a jugar de lateral, perquè el Benítez es va morir veníem d'un partit a jugar a Sevilla, a l'Artigas, que era l'entrenador en aquell moment. Va dir, bueno, ara tenim aquest fallo que tenim amb el Benítez, que no pot, se'ns ha anat al cel, i aviam, no tenim un lateral per marcar amb el Paco Gento. I tots els jugadors van dir, no, ja el tenim, el Rifé, que corre tant o més que el Paco Gento. I a Llavontes, des de Llavontes, em van posar de lateral, vam guanyar el partit, i des de Llavontes vaig jugar 8 anys més de lateral. I vaig ser internacional també de lateral. O sigui que vaig ser d'extrem, vaig ser internacional, i de lateral vaig ser internacional. Vaig començar al 62-63 i vaig acabar al 76, 2 anys després d'haver guanyat la Lliga. Jo amb el Barcelona he passat per tot un camí fins al final. A la Lliga aquesta hi havia un equip que era, per mi, un dels equips més bons que ha passat amb el Barça, que era el Sadurní, Rifé, Torres, Costas, De la Cruz, Juan Carlos, Marcial, Asensi, Reixac, Cruyff i Sutil. Aquest equip era de l'any 74 i jo em vaig retirar l'any 76.
Sadurní, el Rifé, Torres, bueno, el Mitchells, el Costas, Sadurní, Rifé, Torres, Mitchells, Costas... De la Cruz. Aquest es deia... algun d'enes. No me'n recordo. Juan Carlos, no, aquest em sembla que no? Subiria Juan Carlos. No? I aquest? El Marcial. Ai, el Marcial Reixac, perdó. El Marcial està aquí, el Sotil, el Cruyff. El Toño de la Cruz, el Juan Carlos, el Reixac, l'Asensi, Cruyff, Sotil i Marcial. Ja està. Fet. Li canviem el porter i és el del 0-5. L'Asensi, el Cruyff, el Sotil i el Marcial. Que sí. Asensi, Johan Cruyff, Sotil i Marcial Pina. Vale? Home, per això sóc el president. Bueno, el nivell de coneixements de la penya ha sigut molt alt perquè hi ha hagut 6 persones de 10 que han participat que ho han acertat. Gràcies per tot i bueno, fins una altra. L'agrupació Barça Jugadors ha iniciat aquest 2014 amb el condol per la pèrdua de Josep Seguer a l'edat de 90 anys, un home de club que va deixar empremta entre els qui el van conèixer de prop. Amb aquest homenatge a una pedra angular del Barça de les 5 copes i una de les llegendes de la història del club, acomiadem el Seguim en Joc. Salut i Barça! Aquí està el Segués i a darrere d'ell estic jo. Quan tenia la mala sort, per exemple, de marcar el Gento, que era molt ràpid, sempre em deia, Justo, procura agafar-lo tu del mig del camp, que no agafi velocitat, perquè si agafa velocitat per mi serà una dificultat que tindré. I sí, jo procurava fer el que em deia i per això teníem aquesta bona amistat. Jo l'ajudava a ell i ell m'ajudava a mi. Quan jo era nano anava al camp de les Corts i ell ja jugava al camp de les Corts. O sigui, jo jugava el Ramallets, el Velasco, el Ligues, el Curta i el Seguer. El Seguer sempre hi havia una revista que el posava amb un patinet, perquè era un todoterreno, d'aquests que corre amunt i avall, amunt, t'estava tot arreu. Era molt xistós, era molt agradable i en fi, es feia amb l'equip. Es feia notar amb l'equip. Clar, ens portem, jo en tinc 77, ell en té 90, no? Hi ha una diferència molt gran d'anys, no? I tu te'ls miraves, jo me'ls mirava tots aquests així una miqueta espantat, no? I en canvi, doncs, dèiem, vinga, nano, vine cap aquí, vinga, fes això. Això és molt important, perquè tu te sentis un més, no? No siguis l'últim de la fila, no? Del senyor Seguer jo guardo molts bons records, i sobretot moltíssims, no? Perquè l'experiència que jo vaig tindre en ell són de molts anys. Ens vam conèixer en l'any 78 i des de l'any 78 fins a fa molt pocs dies hem mantingut una relació molt gran, d'estar en contacte permanent, el recordo amb molt de carinyo, moltíssim. Hem tingut una mala sort de deixar-nos, ha hagut una manifestació, tots els jugadors han anat allà, molta gent, el seu sepeli va estar molt concurrit, molt gran, sí, i molt estimat.
Saps què passa? Que guanya molts títols i això i fa molt, no? I després va estar bastant anys d'entrenador, estava amb els equips petits, o sigui que és una persona doncs, que, bueno, tots un dia altre tenim que dir adeu, no? Però sempre aquest adeu no l'esperes mai de les persones que les has tingut amb molt de carinyo.